Flossenbürg? ¿Me puedes aportar pruebas reales de que estuviste en Flossenbürg? El meu nom és Enric Marco Batlle, però quan vaig entrar al camp de concentració de Flossenbürg no vaig ser mai més l'Enric. A partir d'aquell moment vaig ser el número 6448. La pel·lícula Marco tracta sobre el personatge d'Enric Marco, un home que públicament va explicar la seva experiència com a víctima en un camp de concentració a Alemanya y va a resultar ser mentida. A primera hora de esta mañana llegaba al Congreso de los Diputados la delegación de la deportación española durante la Segunda Guerra Mundial. El desconocimiento de unas palabras en alemán podían costarte la vida. Jo personalment no coneixia la història de l'Enric Marco, però sí que tinc molts amics i companys que quan ho explico, he fet aquest càsting, em diuen «Uau, aquest tio va venir a la meva escola a fer una xerrada». En un any va arribar a fer 200 xerrades per a escoles. O sigui, jo no me'n recordo, suposo que era petita i no recordo el cas quan es va destapar tot, però sí que molta gent coneixia aquest cas. El único que lo tenía claro. He leído que estuvo en Flossenbürg, ¿no? Sí, sí. Muy pocos españoles deportados a Flossenbürg. Es que soy historiador, estoy especializado en deportación. ¿Y estás seguro de que realmente ocurrió como lo has contado? Claro. El meu paper a la pel·lícula Marco és la filla d'Enric Marco i es veu, doncs, la filla també estava enganyada i es veu una de les escenes, seqüències més importants de la pel·lícula és quan s'entera que és tot mentida. ¿Quién Dios está por bueno? He encontrado información delicada sobre usted. Sé que está mintiendo. ¿Qué és? No, propaganda. El primer assaig que vam fer ens vam saludar i quan vam començar a fer la seqüència i ella es va posar en la pell d'Enric Marco, era una persona completament diferent. Et mirava diferent, es movia diferent. A mi em va crear molt d'impacte perquè ja porto molts anys a dir que amb això he actuat amb molta gent i amb grans actors, però clar, una transformació tan heavy com aquesta impressionava molt. I quan rodàvem, entre seqüència i seqüència, entre pla i pla, no canviava de personatge, no? Estava tot el rato fent d'Enric i hi havia vegades que no sabia si em parlava com Eduard Fernández o com Enric Marco. Enric Marco. Primero fueron los anarquistas, luego el sindicato, luego los deportados. Crec que amb els anys, a la pel·lícula es veu després de 2 anys, jo crec que aquesta mare i aquesta filla perdonen, en el cas de l'Aina, el meu personatge, el seu pare. Jo crec que d'entrada és un cop molt dur, perquè també ella a la seqüència li va dient perdona, demana perdó, i jo quan la feia sentia que en realitat necessitava que em demanés perdó a mi, perquè de cop no saps qui és el teu pare, no? I és com, qui és aquesta persona? Aquí tinc aquí al costat, però és el seu pare, i les dues se l'estimen. I crec que el paper de la mare també és molt significatiu perquè ella convivia amb ell i jo crec que hi havia algú dins d'ella que sabia que hi ha algú allà que dius, no, això és veritat. Nueva oportunidad, Enric. ¿Estuviste en Flossenbürg? ¡Qué chico eres! Jo crec que Enric Marco té clarament les seves llums i les seves ombres. Per una part, va ser un gran activista de la memòria històrica, va defensar els drets dels exiliats, va donar veu i va visibilitzar totes les víctimes de l'Holocaust, però per altra banda tot era mentida i la història que ell explicava que havia viscut a la seva pròpia pell no era veritat, llavors va fer moltes coses molt bé i va fer moltes coses molt malament. Sí, ¿qué quieres saber? ¿Por qué? Crec que és una gran pel·lícula. Aquest any hi ha hagut grans pel·lícules i hi ha hagut molta competència, tampoc ha estat el focus, però jo crec que sí, que és una gran pel·lícula, que tothom que la veu la gaudeix molt, encara que et sàpigues la història, encara que no te la sàpigues, també jo conec gent que la veia sense saber de què anava i també flipava, en plan, uau, aquesta persona, qui és aquest personatge? És un gran personatge.